Molt bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins Cambrils, un dels meus municipis preferits del Baix Camp. Bueno, és que tot el Baix Camp és preferit per mi, però en tot cas m'he desplaçat justament perquè estem veient ja com s'estan finalitzant aquestes obres d'aquest punt que unirà l'avinguda Vidal i Barraquer i l'avinguda Santa Maria. I és que justament, si tirem uns anys enrere, ara mateix per aquí, doncs potser fins i tot ens arribaria a atropellar un tren. I és que justament és un punt on encara hi passava el tren, hi havia les vies del tren, i que a l'haver-se quedat en desús i haver retirat aquesta part, doncs ja s'uneix d'una manera peatonal i també a través de cotxe aquests dos punts del municipi de Cambrils. I m'acompanya ara mateix l'Enric Daza, que és el regidor d'Urbanisme i Obra Pública d'aquí de Cambrils. Moltes gràcies per acompanyar-nos uns minutets. Gràcies a vosaltres. Escolta, com és això de per fi tenir un punt de connexió entre aquestes dues parts del municipi que no sigui a través d'un pas a nivell? Bueno, doncs és una fita històrica, t'ho has resumit molt bé, no? Jo inclouria doncs, que per primera vegada tindrem un pas net i sense barreres arquitectòniques entre dos barris emblemàtics del municipi, que és la part del barri antic, la part de la vila, amb les platges i el barri del port. I per tant, doncs, estem d'enhorabona perquè per primera vegada tindrem una avinguda neta, totalment passejable i destinada doncs, a això, no? Que hi hagi aquesta comunicació fluida entre els dos barris. Imagino que una cosa positiva, tant per la gent que ve de fora. Jo, per exemple, recordo quan tenia que estar-me esperant perquè ens deixessin passar pel pas de nivell quan volíem anar a la platja de Cambrils, però també una cosa positiva per a la gent del propi municipi. Quins són els inputs que us poden arribar des de la ciutadania? Bueno, la ciutadania crec que ho rep amb molt de gust, no? Aquestes obres. Han sigut molts anys d'espera. Ara recordàvem que als anys 90 només hi havia el pas a nivell per anar cap als barris de Ponent. Ha sigut un repte dels diferents consistoris, el fet d'anar traient barreres arquitectòniques i anar de mica en mica cohesionant la ciutat. I jo crec que amb aquesta obra culminem tota una estratègia urbanística per tal d'anar unificant els barris que per una cosa o per una altra, en aquest cas per l'estació, per l'antiga infraestructura de les vies, doncs quedava tallada, separada absolutament una part de l'altra. I per tant, doncs, com he dit, estem molt contents de que aquesta obra hagi pogut tirar endavant després de seguir una estratègia urbanística i una sèrie d'actuacions que es culminen amb la connexió d'aquest pas. Imagino que no deu haver sigut un camí fàcil perquè al cap i a la fi també quan estem parlant de punts on hi havia vies del tren hi ha per darrere moltes més administracions de l'Estat, Adif, imagino que ha estat un recorregut llarg i treballat. Sí, sí. És evident que acabada que hem tingut que actuar en territori de DIF, que és on estem ara, doncs hem tingut que aconseguir els permisos pertinents. I per tant, tot això és una burocràcia que va lligada a l'impuls de projectes que també hem tingut que aconseguir, no? I bueno, també agraïm a aquestes administracions que han col·laborat amb nosaltres i han entès que aquesta connexió era determinant pel municipi i molt necessària alhora. Molt necessària, però que tot just ja hi ha gent que l'està gaudint. Sí. Ara mateix s'estan ultimant, anem a dir els últims detalls. Sí. Quan podrem esperar que això ja estigui al 100% completat? Bueno, havíem previst que aquest mes d'octubre ja estaríem en disposició d'obrir aquesta connexió. Ara estem amb els últims detalls i també facilitant una mica amb aquestes obres de desmantellament que està tirant endavant a DIF, doncs que passin uns vehicles concrets carregats amb el balastre, en tots els elements de l'antiga infraestructura i no volem obrir fins que no, diguéssim, s'hagi descongestionat una mica tot plegat, perquè bueno, sempre pot haver un camion que trepitja una part nova, una part de la vorera, i tot això a l'hora de recepcionar les obres hem de tindre molt clar que tot estigui en perfecte estat i per tant no cal córrer, si no pot ser aquest mes d'octubre que ja no podrà ser, doncs serà en els propers dies que estarem en disposició d'inaugurar, doncs, d'obrir i de celebrar que per fi tant caminant com en vehicle podrem anar tant dalt a la vila com baix a mar d'una manera, com he dit abans, fluida i sense obstacles. Sense obstacles, i ja com a darrera pregunta parlant d'aquests obstacles, clar, justament s'ha desprovist d'aquestes vies i de diversos elements que imagino que hi havia per poder fer aquest pas, però la resta de la via que diguem que concorre al voltant, al costat del municipi, què se'n farà? Hi ha algun projecte o alguna idea en ment? Sí, bueno, des de fa molts anys s'està treballant per la part de Ponent, amb Adif, amb el tema de la Via Verda, que estem molt contents. Tot just estem amb el punt d'inflexió entre la Via Verda i el futur tramcamp
i per tant de treball se n'han fet molts, d'estudis informatius, i estem en un moment doncs, que sembla que tot avança i que la Via Verda la tindrem a tocar. I també entenem que com som cul, bueno, cul de Via Verda i començament del tramcamp, també a nivell estratègic estem en un punt mig que bueno, és molt interessant doncs, per tot el que portarà, tant la Via Verda com el tramvia per Cambrils i pel territori en general. Per tant, molt contents de que això avanci, que aquesta Via Verda acabi en aquest barri, un barri que estava molt encaixonat, que estava, entre cometes, denigrant-se una miqueta, molt abandonat, i ara li hem pogut donar aquesta obertura i volem, com amb el passat, que torni a ser un barri importantíssim, un barri amb centralitat, un barri al centre urbà, que es comenci a moure una altra vegada tot el teixit comercial, i també des d'aquest punt de vista hem volgut fer totes aquestes actuacions i celebrem que la Via Verda doncs, la tinguem a tocar, que és la que sembla que avanci doncs, amb més rapidesa i que aviat doncs, puguem fer activitats al voltant de la mateixa, i som conscients que molts interessos comercials, empresarials i turístics estan esperant amb cert anhel l'arribada d'aquesta Via Verda. Doncs escolta, d'enhorabona al municipi de Cambrils, d'enhorabona també a la resta del Baix Camp, que ens agrada molt visitar aquest municipi de costa de la Costa Daurada i que en tot cas esperem estar aquí en una altra ocasió per seguir veient aquests progressos en aquestes obres que es duran a terme en aquests pròxims mesos o anys aquí al municipi de Cambrils. Enric Daza, regidor d'Urbanisme i Obra Pública de l'Ajuntament de Cambrils, moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minutets a Carles Major. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat d'explicar-me i bueno, quan us convingui aquí estic, pel que sigui. Doncs ja ho heu escoltat, nois. Avui fa una mica de temps raro, fa una mica de mala maror, coses que passen. En tot cas, segurament hi haurà molts més dies amb molt més bon temps que aquest lloc anirà perfecte per visitar Cambrils.